m'agradaria aprofitar, ja que tenim aquí el senyor Turull, fer una pregunta. Avui ha sortit una notícia i és que a França han portat a una associació que va demanar una consulta d'autodeterminació a judici perquè volen la seva dissolució judicial. Pensen fer alguna acció contra França? De la mateixa manera que a Europa es queixen que Espanya no els deixa votar, pensen fer el mateix en França? Nosaltres ens en cuidarem de casa nostra i ens en cuidem de... Però tenen partit a França també, no? Perdó? Convergència no té un partit a França? Al sud de França? No es presenta? Bueno, nosaltres, jo em refereixo al que en diem la Catalunya Nord. Estrictament... Però és al sud de França, no? Però no conec... No existeix la Catalunya Nord. Ara no debatrem la terminologia d'aquest territori dins de l'estat francès, però que aquí es coneix com a Catalunya Nord. Però perquè la gent no entengui, a França tenen un partit. De la Catalunya Nord. No conec la notícia i abans de pronunciar-me sobre una cosa que no he llegit. Ho han denunciat, una associació va demanar fer la consulta i s'ha demanat judicialment la seva dissolució. Per defensar una consulta? La consulta d'autodeterminació, com a Catalunya. Crec que la pregunta era si volíem formar part de la Gran Catalunya. Sí, però és que fixa't que hi ha determinats països i per tant jo ara no et contestaré perquè no conec la notícia i no em vull pronunciar. ¿Qué coño es esto de la UDEF?